Si ara canto és per tu, per tot el que m'has dat, estimat amic meu, company, germà de mar, per les teves cançons que ara em fan sospirar, em pensa en cada lloc on no ens haurem trobat. Exilat de Corfú, Alexandria enyorat, a l'il de Sant Louis va saber-te calmar, el mal d'haver perdut jardins assolellats, l'olor dels gessamins ara tacats de sang. Era un adolescent quan tu vares venir en aquell món tan erm d'on vaig poder fugir, i em vas obrir un camí difícil de passar, però que és quasi ben meu i ja no me'n vull sortir. Si ara canto és per tu, pel que m'has ensenyat, perquè llisquin millor els meus dits en cada traç, i perquè m'adonés que el paisatge en què vis seria un paradís si el sabíem salvar. Marina, on van els amics quan marxen? Els amics, quan marxen, es queden una mica aquí, amb nosaltres. Se'n van lluny, però no pas gaire. És allò que dius a la cançó Absents, que és l'única composició pròpia, i és allà on li dius també al Moustaki que recordes la seva lletra petita i que enyores la llum de la seva camisa blanca, no? Sí. Que tenim la imatge... Ja saps que el filòsof diu que una persona no mora mentre algú la recorda. Està pagat el deute que tenies amb Moustaki, no? Amb aquests dos treballs? Era un deute d'amor. Sí, sí, sí que està pagat. És, a veure, complet amb això que segur que ho sabràs fer. Quan jo necessito escoltar una veu amiga, tendra i musical, és a ella a qui telefono, i no importa quina hora sigui del dia o de la nit. Ella em respon inevitablement... Hola, Musta. La Musta, sí. Li deies Musta tu o li deia tothom? Era... Jo li vaig començar dient i ell, finalment ell firmava Musta, li deia Musta, Moustakien, però tothom li dèiem també jo, de Josef. Tu ja saps que ell es deia Josef i es va posar George per George Brassens i tothom li deia jo. Era sota el cel de gener, prop del mar, de mar a mar. Tot va començar perquè ell va cantar, havia adaptat al francès una cançó que havia fet, Màrmara. I jo li vaig dir, doncs, jo un dia faré un disc amb cançons teves. I ell em va dir, Inxalà, Inxalà, tant de bo, tant de bo. I quan acaba el disc? Aquesta setmana? Sí. Se finí. Vull entrar en la família catalana. Ja estàs en la família catalana? Es va poder fer en vida d'ell, ell ho va poder disfrutar, ho va veure com un homenatge. I és molt bonic fer coses en vida de les persones. I aquest mirar tan indecis, ara amargant, ara endolcit, de dies bons en bon temps. És molt bonic veure la vitalitat de Moustaki, no? Per què? Aquesta força que ell va conservar fins l'últim segon de la seva vida. I la seva última rebel·lió va ser escriure una carta pública en el que ara és primer ministre francès, el nostre amic Manuel Valls, i li deia de tot per com portava en aquell moment ell tota la política exterior, amb els emigrants, etcètera, etcètera. I al final la carta acabava dient «Sembla estrany que siguis català». A mi m'impressionava molt ell, per sobre de les seves cançons, sincerament. Sí, sí. Jo reconec, clar, naturalment, són cançons bellíssimes, totes, eh? Totes tenen alguna cosa. Però ell tenia una força superior, no? Escolta, i com serà el recital del dia 3? Hi haurà el Xes Freixas, que també està aquí, la Vicky Mel, que fa coses interessants, el Joan Colomo, que és una cosa taciturna però naïf a la vegada, el meu amic David Carabent, encantador... És una generació encantadora, aquesta. I hi ha un... Amb menys problemes o complexos els que vau poder tenir vosaltres, diguem-ne, quan començàveu? El David Carabin, per exemple, s'ha queixat públicament de la dificultat de viure d'aquest ofici, no? De poder-se guanyar la vida, no? Però és que a ell també l'ha de viure molt bé. Ara s'enfadarà, el David. No. No, jo entenc molt bé el que ell diu. És un grup d'èxit i que no pot viure d'això. Tu, quan fas un disc, tants diners val si el fas en anglès com si el fas en català.
Si el fas en anglès, el pots projectar a tot arreu del món. Nosaltres som un país sense estructura i llavors es queda molt reduït. En aquest moment hi ha molta hostilitat a Espanya envers les persones que cantem en català. Algú havia de dir, ho diuen també els músics de la clàssica, i llavors hi ha una certa hostilitat i el govern de l'estat espanyol que en aquest moment governa no contracta cantants d'origen català. I és una realitat. No, jo no em trobo mai sol. Si et tinc, ma solitud. Jo crec que resta importància si el que cantes és bonic i arriba al cor de les persones. I el que és important és surts, cantes i tens la joia de que veus que emociones. Què hi ha davant d'això? Només que agraïment, jo només que tinc agraïment. El que jo tinc clar és que tinc la sort de poder commoure. I com que a mi m'encanta veure coses que em commoguin, penso que és una gràcia meravellosa i que tinc agraïment, Toni, jo és que tinc agraïment. Perquè jo agafo una guitarreta i tinc aquest do, igual que quan escolto el Paco Ibáñez o el Moustaki o qualsevol altre col·lega, no? Que em commouen. I veure que una persona em commou, jo tinc agraïment per aquella persona. Per tant, jo ara tinc agraïment a les persones que jo he commogut. Un dia de concert el vius amb especial tensió, aleshores abans? Sí. O encara ara? Sí, sí, sí. Tensió no és... Amb els anys has guanyat seguretat o has guanyat més inseguretat? Justament? Seguretat. Arribo allí amb la seguretat de que hi ha una feina intensa, dura, llarga, elaborada, conscient. I això em dóna seguretat. Marina, que siguis feliç el dia 3. Gràcies. I que ens emocionis el dia 3. És el que més desitjo. És el que més desitjo del món. Moltes gràcies. Gràcies. Vaig molt bé.